L'home és un animal que es busca. No m'agraden els pròlegs en els llibres de poesia, perquè la poesia ho encapçala tot i és l'única que ens pot obrir els camins a tot. La gran lliçó de Baudelaire és, encara, en aquest sentit, l'haver redactat diversos projectes de prefaci per a les flors del mal, haver-se decidit no posar-ne cap. Prologar la poesia és negar-li el caràcter demiúrgic i d'iniciació que li és propi, car si la poesia no és iniciació, no és res. Que hi ha un secret que vivim de la vida, una aparença que les fonts d'aquell secret han estat perdudes i que la poesia pretén de reconquerir-les. Són els postulats més o menys implícits en tot el gran corrent romàntic i superromàntic. No puc donar una referència més alta de la meva. Aquest afany constant, aquesta dèria per obrir les portes en d'or, els trobareu més o menys balats darrere cada un d'aquests poemes, en cada vers, en cada mot. És l'únic, potser, que els justifica, però no us feu massa il·lusions. Jo sóc el primer decebut. 15 anys de treball obstinat. No, no han servit sinó per a evidenciar-me a mi mateix l'existència d'aquest més enllà fabulós que els més gossats consideren quimèric de perseguir. M'ha servit també per a persuadir-me que l'amor és una major naixença. És com dir que considero aquest llibre de poesies com un pròleg a la poesia. Just a final de jornada m'ha estat donat d'entreveure el tresor immens que s'escondeix darrere d'aquells batents d'or. Em serà donat de penetrar-li o d'esbrossar-ne el camí, o seré el mendicant que s'ha passat la vida als portals demanant caritat? Que dos dels grans alquimistes medievals, Llull i Vilanova, siguin catalans, hauria hagut de fer reflexionar una mica més la gent del nostre país. Al costat de la prestesa filosofia catalana i de l'escola dita del seny, casolana i rància, es dreça aquesta alta tradició, empaltada de folla, que és l'alquímia. És l'única que pot donar-nos un rang universal, l'única per on podem retrobar una grandesa que coincideixi amb la grandesa de l'home. Vivim una renaixença de l'alquímia, no com els lletrats i els erudits podrien imaginar-la, sinó sota una forma molt més temptadora i molt més ambiciosa que les precedents. La represa de la tradició òrfica no es fa, aquesta vegada, a través de pergamins, a través de la memòria i en la sang. Ha calgut reconquerir-la centímetre a centímetre, mot per mot. Avui som al llindar de la descoberta. Els secrets que governen la vida estan a punt de tornar a les nostres mans. Aquest llibre és l'inici d'una iniciació, però només l'inici. Aquest llibre és el procés, en el sentit de trajectòria i en el sentit jurídic transcendent, de la poesia moderna. Un afany de veure-m'hi absolut, d'abastar-me amb el meu propi esguard. I precedeix, aquesta aventura temerària ha donat, en altres, la fòlia, el desdoblament, la desintegració. És per aquesta darrera ferida, sobretot, que em reconec. La recomposició de tants de fragments esparsos només pot fer-se a través d'un element de cohesió poderosíssim que és el somni. El somni entès, però, no com un bàlsam excepcional o com un repòs, ans com una realitat superior. El somni és ja l'altra vida. No és aquest el lloc adequat per establir l'autèntica dimensió del somni que un dia penso establir i que Freud ha empetitit considerablement. Tota la meua poesia viu ençà d'aquesta realitat superior. Sóc jo qui perdura gràcies a ella. Sense ella hauria hagut de morir. I sens dubte he mort. De mort real, moltes vegades. Sóc únic que jo sàpiga a haver tornat d'aquesta regió perillosa. No es torna mai el mateix. Un home pot ser el fantasma d'un mateix sense saber-ho. Ja duc sense creure en fantasmes. Parlem. Parlem tots el llenguatge après i automàtic de la vida. És un llenguatge de morts. La poesia no pot ésser sinó l'intent de penetrar. Oh, Maragall, en aquest llenguatge vivíssim que endevinem darrere la nostra mort actual.
En rars moments de lucidesa, ens és donat d'entrellocar-ne la claror, però no ens és donat de fixar-los, sinó en el nostre llenguatge moridor. Un dels infinits llenguatges, un poema és sempre, en el millor dels casos, una traducció. París, en 8-9 de gener de 1950. L'aprenent de poeta. La vida és breu, l'art se mostra llonga. Ausias Marc. Cançó de la noia que habita el cor. Guareix l'amor, noia blanca. Viu vora el cor, sota casa. Salta del llit, va descalça. Veig el seu sí per la cambra. Se l'ha aturat la font raja. És el seu plor o era l'aigua? No sap ningú si cremava. Sortia fum vora casa. Escala foc, veig la flama. Ai, el meu cor que s'abraça. Testa d'hipnos. Volar podria sense ales ni cel. Els àngels, no. Jur dibuixar de fuga. És perceptible sols quan un estel cau junt amb ells i es fon. Línia poruga. Ton cel comença on acaba l'atzur. Tu estàs en ell i ell és en tu alhora. Una la portes per si el son impur i penetres poder sortir-ne fora. Autorretrat. No m'exaureixis rostre, forma, llum, ull poderós, vivent miratge d'home. Deixa els meus ulls vagar a contrallum de tu, Sahara sense ombres. Lluito amb ton ull i sempre ets vencedor. El teu esguard m'anula, m'anihila. Cloc les parpelles per trobar claror, llum de l'accés que el teu ull irradia. Meus ulls són orbs de tu, astre diurn. Potser voldries que no t'esguardessin. I prens un aire esquerp, gran taciturn, feixuc carrer del regne del silenci. Helena Forment, amb vestit de noces, Rubens. Car de pecat, luxúria exorbitant, forma del mal mostrant-se impietosa, contra nosaltres, ulls d'ala febrosa, dins el budell d'aquest leviatán, pits d'esclavatge on som, a contrallum, ínfima part d'amor en un incendi, xoc de l'esguard amunt l'acre comprendi, on ens és dit el sexe del perfum. Núvia anhelant, esposa de la nit, pacte secret haguera sent del diable. D'ell serà el fill també, l'abominable, èpica llesta dicta el teu delit. L'hora cremada arriba amb defallença, fruita tardana, mort que no és defensa. Imatge de gala, Salvador Dalí. Un món dolcíssim, fet a imatge nostra, se'ns dona en goig com una fembra al cos. El món s'estova dins la carn del rostre, així dels morts el saborós repòs. L'amor és dolça com el suc de l'ostra, begut amb calma dins el buit d'un os, de simi o d'home. En un banquet, el jostre, menjades foren les marcides flors. Amb ventre fart i purulent, impàvits, marxen les hostes, en silenci, al prat on es retroben, amb els ulls ben àvids. Les restes fèrtils del menjar llançat seran origen de sagnants baralles, guerres que es baten amb jaquell i medalles. Poemes epigramàtics. Pedra. A Xavier Zubiri. Dura com l'aigua dura, arrel d'ella mateixa, en èxtasi perenne. La pedra perpètua, la pedra, imatge pura. I la idea de pedra se'ns fa del tot madura. 1942. Cama nua. Voldria desteixir la teva pell de seda per a fer-ne un coixí de somni en la nit freda. Cama vestida. La seda vora teu m'esquinça el brot dels dits que s'obren, deixen dits per adorar jur Déu. Coll de dama. Un coll en arc tibant, el meu desig provoca d'obrir-li una gran boca amb l'estilet tallant. Orient.
A l'orient de la vida me'n vaig. Viure en el somni és viure en el món. El meu camí me l'enjuerna un raig de llum d'absència, d'éssers que no són. El primer amor. Estic enamorat del meu amor primer. Els ulls fidels al cor, flors d'ella i embrunyit. Les pluges dels hiverns m'han dut aquell recer que és, en l'esclat del cel, un vell racó de nit. Tardor de 1936. El cavaller. No m'esguardis, donzella, porto l'amor dels ulls. No m'esguardis, donzella, que et prendré el somni pur. No m'esguardis, donzella, vull estimar i no puc. Nocturn. He lluitat contra l'alba, l'alba m'ha rebatut i m'he adormit a l'alba. El dictat. El sacrifici de la nossa faràs amb la dona més blanca i en el teu llit, com un altar, la immolaràs a la joia. La dona. Quantes dones s'hi dormen en els meus versos? Ah, per sempre. Poeta Narcís. Vers, sigues igual a mi. Jo em veig en tu si em veus. Som una o dues veus. Quina, però, és d'aquí? A la rosa. No dir-te millor que tot. Guarda silenci, emmudir. Respectar la teva evidència. Dona, no puc apagar aquest foc, aquesta rosa entre les mans. Jo mateix l'he buscat, ja ara no tinc prou aigua. Et deixo, cor meu, cremar tots els papers. La cançó més banal. Cantarem la cançó més banal. Si en som capaços, si en som capaços. La que engevi la noig i tot el mal. Si en som capaços. Té una pipa al mugró, Josefina. No en som capaços, no en som capaços. Són les 5 i la llum ja declina. No en som capaços. A Plaret el vell somni, a Plaret. Ara no gaire, ara no gaire. A l'hivern, amb el vent, fa més fred. Ara no gaire, ara no gaire. Compta els llums, que la nit ja s'acaba. No hi miris massa, no hi miris massa. Si me'n vaig és que jo me n'anava. No hi miris massa. Ens esperen llençols i coixí. I això s'acaba, i això s'acaba. És avui que demà serà ahir. I això s'acaba. La faldilla corteja una mica. Ai, Josefina, ai, Josefina. Si t'enfades, l'amor s'embolica. Ai, Josefina. Cantarem la cançó més banal. Si en som capaços, si en som capaços. La que engevi la nuig i tot el mal. Si en som capaços. Jo em donaria a qui em volgués. Com si jo me n'adonés d'aquest donar-me. Com si ho fes un jo de mi que m'ignorés. Ho em donaria a qui es donés. A canvi meu per sempre més. Que res de meu no me'n quedés. En el no meu que jo en revés. Jo em donaria per un bes, per un de sol, però que vessés, i del vessat em desvessés. Jo em donaria a qui em volgués, com si jo me n'adonés, com una almònia que se'm fes, com una almònia que se'm fes. Carol Lombard, estrella del cinema, mort carbonitzada en incendiar-se l'avió que la conduïa a Los Angeles. L'estrella més blanca dels àngels, ara és astre per sempre. La vívida llum de la carn, puresa i impuresa, s'extingui, devorada per la flama de dits implacables. L'amant poderós es Delia, resseguint el seu cos, per haver l'últim mos de la carn o el cabell, com un llop famolent quan devora una presa escollida. Va estimar-la per sempre, la vessada brutal, se li enduïa el carmí de la boca i els fils de la sang. Un amant mesquinet, s'esperava allà baix, a la terra. El raptor va fugir, menyspreant els mil ulls constel·lats que espiaven. Versos tristos. Jo sóc un home vaga, sense geografia,
vers el meu litoral, aquí, doncs, s'hi acostaria. No tinc casa ni porta per on sortir de mi, una mirada morta i un son sense coixí. Veig el cel empedrat i la meva estimada és una noia fina que potser no m'agrada. Viure no té sentit si no és per a morir, i morir com i quan, avui, demà o ahir. No tinc somnis als ulls perquè el cos me'ls prenia, frissances a la pell i cara que s'extasia. Fragment del superhome. Doneu-me a veure una per una totes les dones d'aquest món, mentre la rosa, com la bruna, no hagi copsat mono i pregon. No em demaneu que el cor ho freni a cap beutat que se'm donés, ni l'ona dolça se m'enmeni a l'illa fèrtil del seu bes. Cap criatura no em deturi del meu afany de creador. Mon esperit no s'afiguri a assolir mai l'últim penó. Més sols enmig de totes elles podria haver-hi algun estel, com entremig de les estrelles l'ull és endut a un punt del cel. I ho sento així, sento ma vida com un vell somni no acomplert, com la meitat d'una altra vida que s'escolés amb braços oberts. Jo sóc meitat, trista mentida per escondir ma poca edat. No sóc meitat, sinó ferida, un tros de carn tempestejat. No sé el que sóc, fantasejo per fingir-me en plenitud, i en tants de somnis em revejo que em resta el cor i el seny eixut. I en el meu rostre és ostensible com un avenc de senectut, que, si m'esguardo, em fa risible. Que antic que sóc, el meu cervell tan rebregat, quasi legible, quin pergamí més brut i vell, passió insana, insatisfeta, d'algun anhel no complegut, que em llança enfora i m'inquieta per abastar l'inconegut i el pit del somni que m'alleta. L'alienat. Els grans poemes de l'emperador Yan Poxu, per a Carles Riba i Maria Manent. L'emperador Yan Poxu, no el coneixeu? Sóc jo mateix, si us plau, és una dimensió de mi, orient interior, somni somiat. Els poemes són grans i ho negarà a la mesura que jo sóc emperador. Veure les altes grans muntanyes nevades que s'alcen ara per l'última vegada, oh suprem espectacle. L'aigua perfila, carícies a la riba, el somni fina se'n torna cap endintre, la vida ja és la vida. Cançons i plors embressolen una mare, al fons del cor en ronda sense esperança, un infant mort, un astre. Cucut, cucut, dues notes apenes i un cor a punt. La melangia fila una seda fina, plor de l'amiga, teixeix ànima, ànima endintre, un vel de teranyina. Passa-hi els dits al llac de la delícia. És ella, sí, tan propera del somni, madonna fantasia. Cuix el silenci, galopades de nit, en la memòria, desvetja tots els morts al clar de lluna immòbil. La dolça amiga encara dorm al somni on s'adormia. I, amb tot, un cor, encara el tinc, un cor, amb seu plor, i amb el seu goig un cor, amb un plor sobretot. Els mots s'estimen en mi per un amor que jo els duia, es nuen i desnuen seguint llur fantasia. Primavera de 1942. Imitació de Rosselló Pòrcel. 19 títols, 19 projectes, deixar consignats i ordenats en un full. Bartomeu Rosselló Pòrcel. És la seva obra inèdita, un somni inacabat. He volgut sorprendre'l en aquesta actitud per tal de sorprendre'm. Trobar-lo per trobar-me. Dur la despersonalització a l'últim extrem, perquè els extrems es toquen. I potser per aquí, he pensat, em toparia amb mi mateix. Firancesa, nova Leda, a Josep Romeu. Sigues més blanca que el blanc, més dolça que la dolcesa,
tota nua en el teu flam i en la meva timidesa sigues la pura impuresa. 25 de gener de 1943. Ballada. Dansen al vent els pijames en escenari de flames. L'aire du els pits tan alts que m'aixeco de puntetes. I no arribo ni a tocar-los, em dansen les sabatetes. El meu cor viu a nivell del vol més alt de l'ocell. Si l'aire tingués mirada fora la meu estimada, l'aire li hauré de dir, si vull que em digui que sí. La meua ànima, en lluïssa, s'enfila en una camisa. 2 de juny de 1943. Peix. Jo em canso abans, ell gira encara. Ja no tinc cara, ja no tinc mans, ni tinc descans en dins l'aigua clara, que tot ho amara i ofega els cans. Joia pristina de la vitrina que vaig rodant, visc amb mirada extasiada, em vaig buscant. 4-5 de febrer de 1943. Lorelei. La música de l'aigua com la dona més blanca, perquè la meua barca segueix aquest paratge. No hi ha prou matinada en el meu cor, prou aire que em faci respirable aquesta veu estranya. 23 de gener de 1943. Mirall. Aire aturat al meu voltant, com per encant, doble o meitat. Deificat endevinc davant del meu semblant sense pecat. Si resto així, qui serà qui? I si me'n vaig, què s'esdevindrà el meu germà si no el perfaig? 5 de febrer de 1943. Vídols. Bacus veuria la poesia en aquest vas. Somric, suara, veient sa cara, veient-li el nas. M'identifico, cara de mico, en el seu cas. I paladejo, però cedeixo, dolçós de llaç. 22 de gener de 1943. Paraules cerquen música a Joan Llacuna. Silencis, inicis, aigües. No hi ha, a la matinada, cap primavera sense aire. Les fulles de les paraules cauen, arremolinant-se de la meua boca baixa. Silencis, inicis, aigües. El vent demana una flama i polsa els dits de la flauta. Paraules en ca, paraules. Cada vegada més blanques, cada vegada més aire, cada vegada més altes. 23 de gener de 1943. Rosa secreta, imitat de Dante. Per me si vanel, cita dolente. Per mi sabreu el mal, sabreu la bava que destilen els homes. Invisible, i al fons dels cors, com al fons d'una cava. Per mi sabreu tota cosa possible, la verge puta que ningú estirava, i al bord d'un cell de cul massa irascible. Sabreu el bé i el mal, la bruixeria, les llúpies, els amors, la niciesa, falucs caiguts i sense poesia, i pecats clandestins sense grandesa. 18 de gener de 1943. Lullaby. Non, non, cor meu, somia. Si vols ploure una mica, jo et faré companyia. No tinguis por, oblida, acluca els ulls a mida, que jo els acluqui. Vine, cor meu, infant, medita, amb aquell meditar de pluja fina, de l'hora de la mort, la son et crida. Vine, non, non, cor meu, somia. 15 d'abril de 1943. Enemic de l'aire. Sempre li vaig de cara, tinc un perfil de plata. Ell em sap l'espinada i em treu l'americana. Potser per córrer massa, si corro poc em glaça. I jo l'empenyo encara, carrers enllà, a les places, cap a la cantonada i a la porta de casa. I quan s'acomiada em sento dir fantasma. 15 de gener de 1943. Vent amb veus. Pessigolles en la nit de les fulles que murmuren. El vent passa entretegit de formes que no s'aturen.
silenci, potser només, d'un gegant que s'aproxima. I, perquè no s'enfadés, cada fulla es fa més prima. Les vull totes per a mi, les fulles, tot el jardí, sóc emperador de bruixes. La seda de les faldilles alçada per la ciutat, amb les cames invisibles. Les vull totes per a mi, les fulles, tot el jardí, l'emperador de les bruixes. Ha deixat totes les verges desgranyades pel carrer, on es puten i es tosseguen trossos d'amor fet malbé. 14 de gener de 1943, una tela de l'infern. Estrofes de crits, de veus, versos mutilats de flames, dansa macabra de peus, enfilant-se per les cames. Negre vermell, negre blau, negre de la matinada. El negre més negre cau dins l'ànima condemnada. Colors de tots els cors, però sense color d'aire. Ofegadors, cremadors, cridant el crit més cridaire. Apenes si veig no veig les cares espentinades, els cossos sense farets, el suplici de vessades. Són actors exagerats i han exagerat el drama. Jo encara tinc més pecats i amago la meva flama. 20 de gener de 1943. Imagino mans i llances, imagino mans i llances. Imagec amb l'estimada, els carrers cauen ferits darrere la matinada. No hi ha pits com els teus pits, ni nom com el teu nom, Anna. Els guerrers van a l'assalt de la vila més llunyana. Voldria ser-hi davant, i amb la memòria ben alta, cerco el fil de les espases, però caic decapitat quan abastava la pàtria. 16-18 de gener de 1943. Arena de l'amor. Els braços s'entrellacen, nervioses serpents, buscant la forma exacta, l'abraçada absoluta que els faci creadors d'un instant immortal, mentre les cames frisen la incertesa d'una aigua, que elles mateixes poen amb jur frec incessant. L'arena que els abriga és ardent com la brasa i segueix ondulant les ondulacions d'aquests cossos absurds estesos per la platja i escopits per la mar com un rebuig de carn. La puresa de l'ull submarí no còngria, cossos de gust amarg com els d'aquests amants. Enmig de la natura estesa a ple migdia fa un efecte estrany. Són dos éssers humans, ningú en aquest moment no s'hi coneixeria. Són llunyans i són sols, Adam i Eva, nus, antics i nous alhora, són dona, jo i tu. 25-26 de febrer de 1943. Ombra d'Anna, passa la mà pels meus cabells, Anna, passa-hi la mà. Seré un infant als teus consells, Anna, un ancià. Mira la neu en el meu front, Anna, i els desenganys. Em pesa viure en aquest món, Anna, ja tinc mil anys. La flama viva que em consum, Anna, no té repòs. I no veig res perquè sóc llum, Anna, visc sense cos. Passa la mà pels meus cabells, Anna, passa-hi la mà. Sense dir res, em dóna'm consells, Anna, ara que estic cansat. 13 de febrer de 1943. Arbres de flames, vella memòria de boscos, més obscurs cada dia els boscos o l'infern, em cremen la memòria i em fan el viure espès. Els arbres o les flames, negre, verd o vermell, amaguen tramuntanes de somnis que no veig. Les crestes irisades i els dits de les arrels no arriben a tocar-me. Jo sóc un arbre etern. 14 de gener de 1943. La gran cursa del mar, a Amàlia Tineo. La gran cursa del mar sempre distinta. Jo he navegat la Grècia catalana. M'atrau per les sirenes impossibles i pels dofins lluents. Fulgor d'espases i els blaus, sempre més blaus, de les llunyàries. Ara navego en mi mateix una aigua més nua i transparent, més impalpable. Una aigua com un aire, matinada del cor, en pau, sense vaixell ni onada,
sense dofins ni rems, corda ni escàlem, una aigua només aigua i aigua i aigua. 16-18 de gener de 1943. Passa la llum per amagats camins, a Joan Triadú. Passa la llum per amagats camins, i arriba al cor de la tenebra. Per a la llum no hi ha confins, arreu hi posa un toc de febre. Ara la llum em ve de dins, i em crema els ulls i la palpebra. S'afinen pàl·lids violins, quan el matí la pau celebra. Si em perdo mai, serà la llum, la que m'haurà per la mirada. La llum em mira de baix llum, i em fa l'ullet com una fada. Me'n vaig amunt, car per la llum, l'ànima tinc endiumenjada. 20 de gener de 1943. Triomf d'Altafòlia, a Joan Perucho. M'enfilo dalt de tot de mi mateix i miro, i em veig més transparent. Jo no sabia, no, que el vent pogués tenir la meua cabellera i estar-ne així content. Ara tota hora m'enquimera i em llanço. Des de mi, a cels, abismes, rutes sense fi. No tinc temps d'estimar, no tinc el braç prou llarg. Clara, Bàrbara, amigues, per poder-vos abastar, per arribar a la vida. I, perquè ho sapigueu, aprenc a escriure en prosa la rosa. 15 de gener de 1943.